mateix, perquè hi ha una acció engegada que es demana la dimissió de Felip Puig. També a Plaça Catalunya s'està fent, però portar-ho als barris perquè aconseguirem moltes més. Ja, aleshores, la votació sobre el punt d'informació, a favor, perquè encara no ha quedat molt clar. Jo em dic Julio. A l'assemblea de barris de l'altre dia vaig dir que és un altre barri i hem fet un 5 d'informació. O sigui, si és permanent, es gasta molt. Jo estic d'acord que hi hagi punts fix, però intensius. O sigui, un punt fix, si hi ha dos o tres persones permanentment, no arriba tant com si hi ha 15 punts fixos en moments concrets. Per exemple, el Dia de l'Esperança és interessant, o coses que vagin acompanyant, però fer permanent, els companys comentaven que desgasta. Yo por un lado, contestación a lo que ha dicho él, que si hay gente para hacerlo, tampoco es cuestión de que aquí determinemos, ¿no? Sino que mientras vayan saliendo voluntarios y tal. Y luego que lo de punto fijo, para mí se pone itinerante, con la cantidad de plazas que tenemos en este barrio, me parece que, yo qué sé, igual hay vecinos que como aquel que comentaba antes, viven más en un sector y transitan más una plaza. Entonces lo intentaría que cada día a lo mejor fuera en un sitio diferente. Del de l'Esperança, un grupet, que hem vingut aquí a informar-nos una mica de com està la situació. Hem recollit 20.000 signatures de tota la gent del barri, vosaltres com 20.000 signatures hem recollit de tota la gent del barri, d'usuaris, de tot, i ho hem anat a portar a la Conselleria de Salut. Hem parlat amb, el senyor Sancho ens va dir que no es tancaven les urgències, però que, perquè ja havia parlat la Generalitat amb les empreses, però que deixava autonomia als hospitals per fer el que volguessin. Crec que ens tancaran igualment perquè avui es reunien i demà suposo que es reunirà amb el comitè d'empresa i crec que ens tancaran igualment, segurament. I no sé, la proposta segueix sobre la taula igualment. Encara no sabem res, però crec que tancaran. Llavors, estem aquí per informar-vos d'això. A nosaltres no sé quan ens informaran, si demà passat o així, aviam si sabem algú el dimecres. I volíem llegir un manifest de tota la gent, d'entitats i gent que ens heu donat suport. ¿Vale? Davant els acords adoptats en els darrers mesos pels responsables sanitaris del nostre govern i que repercutiran en la qualitat i quantitat d'actuacions sanitàries, els treballadors de l'Hospital de l'Esperança, les associacions de veïns de Gràcia, entitats adherides al manifest, etc., manifestem el seu absolut desacord amb les mesures que comporten el tancament del servei d'urgències de l'Hospital de l'Esperança. Des de les organitzacions veïnals pensem que no és de rebut el tancament dels llits hospitalaris, la reducció d'intervencions necessàries, la limitació de la utilització de la tecnologia i la rebaixa de les intervencions amb el cost de vides que això pot suposar. En un estat social i democràtic de dret no es pot tolerar el tancament dels centres d'atenció primària i urgències o la disminució de l'activitat assistencial sense motius justificats. L'Hospital de l'Esperança ha sobreviscut històricament a moments molt durs, de crisi, i malgrat tot ha sortit endavant sempre amb el recolzament del barri de Gràcia, convertint-se així en un centre de referència per als veïns. Un servei pròxim per la gent de Gràcia i barris propers que permet a moltes persones acudir-hi sense necessitat d'utilitzar mitjans de transport, sense sentir-se abandonats en un entorn estrany i allunyat, i els permet encarar amb molt més ànim les situacions d'emergència. En referència a la distribució de feina dins del context del sistema hospitalari, és important la feina de descàrrega que l'hospital fa sobre els serveis d'urgències de centres com Vall d'Hebron, Sant Pau o Clínic, que sovint es col·lapsen. L'Esperança és un centre que fa un gran servei a la ciutadania i per aquest motiu ens adherim en aquest manifest en contra del tancament del servei d'urgències.
el Consell de Salut del Districte de Gràcia, Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, Associació de Veïns de la Vila de Gràcia, Associació Cultural Roig, Ateneu Roig... Bueno, i donem les gràcies a tots. Mira. El Partit Popular... Partit Obrer Revolucionari, l'Esbart Comtal i Bastoners de Barcelona, Assemblea pels Drets Socials de Gràcia, Assemblea pels Drets Socials de l'Eixample, Associació de Veïns i Veïnes de Can Baró, la Revista de Barris, Associació d'Amics i Amigues de la Sedeta, Assemblea d'Esquerra Unida i Alternativa de Gràcia, el president de Sodepau, l'AMPA i secretària Coloma, Iniciativa Catalunya als Verds i Comunicadors amb Gràcia.